els entrebancs fonamentalment venien per banda d'aquells que no volien la igualtat de les dues llengües, sinó seguir en un predomini d'una de les llengües, com havia estat fins a aquest moment. Superar aquest entrebanc dugué també un debat molt important de les Corts Valencianes. I les Corts Valencianes, al llarg dels mesos, des de finals de setembre fins allà a novembre, estigueren debatint la llei d'ús i ensenyament del valencià. I cal recordar que va estar possible treure-la endavant perquè hi havia una majoria de 51 diputats del grup socialista. Si bé és cert que la llei s'aprovà al final sense cap vot en contra. S'abstingueren uns i aprovaren altres, però quan tu acudix a les hemeroteques i al debat polític que es produïa a les Corts Valencianes, se n'adona de les esmenes que presentaren alguns grups, entre ells, en aquell moment, Aliança Popular, avui el Partit Popular, i també una representació que ja va del Partit Comunista, presentaren esmenes per a que la llei no fora obligatòria a l'ensenyament, sinó que fora voluntària, és a dir, potestativa, com una optativa, com una assignatura optativa. I es produí un debat molt interessant a les Corts Valencianes que es veurà reflectit en el propi diari de sessions. I al final que endavant la posició que defensava el govern de la Generalitat, que és que es fora obligatòria en la mesura que era l'única manera de garantir l'objectiu que la llei defensava i que té el seu origen en la Constitució, de que al final es poguera establir aquesta normalitat d'igualtat de dues llengües, el castellà i el valencià, perquè les dues són oficials en l'àmbit de la comunitat.